Només em faria referència que és un pacte que s'ha fet ja a nivell de tots els municipis del Baix Penedès, del Garraf, s'han fet diverses reunions fins ara. No només és el peatge de Cubelles, es parla d'altres temes, el peatge de Cubelles està inclòs fins i tot dintre del que és les converses que demà tindrà amb el conseller a Barcelona, i jo penso que la idea de presentar-ho aquí en el plenari és per valorar i donar-li més força de cara a aquest pacte que han fet tots els municipis. Jo considero que ja és un tema que està dins dels pactes, dels tractes que s'han de fer amb la Generalitat. Jo penso que demanaria més que res mantenir la moció tal com estava, perquè és un acord de tots els municipis del Baix Penedès i del Garraf. Res més. Convergència i Unió votem en contra de l'esmena perquè precisament el que avui es fa és recolzar un pacte que ja s'ha fet, perquè realment com a govern ja hem pres la decisió d'entrar en aquest pacte i la senyora alcaldessa ja ha anat a diverses reunions i ho hem anat veient amb els consells comarcals. Aquesta moció ha passat igual a tots els ajuntaments amb els quals formen part i en els dos consells comarcals. Llavors creiem que una cosa és aquesta moció i aquest pacte de treball que es fa conjunt i com bé ha explicat el Xema també com a portaveu, no és només pels peatges, sinó que també s'intentarà treballar en el tema dels transports, el transport públic, perquè és veritat que nosaltres estem patint una cinquena zona que hi ha altres municipis que no pateixen aquesta zona, i llavors això que la senyora Martínez proposa com a esmena potser podria ser una altra moció que podríem votar a favor, però no dins d'aquesta, perquè aquesta és única i exclusivament per recolzar i per adherir-nos a aquest pacte i a aquest treball conjunt que hi haurà entre tots els municipis d'aquests dos territoris.